Hola, buscadors! Anem per la casa 8. Aquesta és una casa complicada. Si heu seguit totes les cartes del tarot, recordareu quan vaig parlar del signe escorpí. El signe escorpí és el signe més complicat de tots, el més intens, el més profund, i provoca moltes transformacions. Però el seu signe està parlant d'algú que tens a dins teu. En canvi, aquesta és una carta de casa, per tant està parlant de coses que venen de fora. I fixa't que també parla de jo me transformo, en la frase, no? El sector és en la part del tu conscient, o sigui, té que veure amb els altres i té que veure d'una manera clara, conscient, jo me'n dono compte. Però està parlant de la transformació. No? Jo em transformo. Hi ha transformació en la meva vida, però en aquest cas, el ser carta de casa, provocada per les històries que venen a fora. No té per què ser alguna negatiu, pot ser perfectament positiu, de fet, molt sovint ho sol ser-ho, ¿vale? Però no deixa de ser que no hi tens gaire control, ve per part dels altres. Hi ha canvis seria la paraula, ¿vale? Transformació, ¿vale? Sí, però canvis que t'afecten a tu. Aquí no parla d'especificar canvis de feina o canvis de parella o canvis de... No, simplement parla de canvis en la teva relació amb la societat, amb el que hi ha en la societat. Però esclar, això pot ser canvis en la parella, pot ser... El que passa és que llavors ja sortirien també altres cartes que parlen de parella o coses així. O sigui, cap a on van els canvis tindràs que buscar o aclariments o ja surten en el context d'altres cartes que van sortint. Però està parlant de canvis profunds, importants, transformacions en la teva vida per causa del que està passant en el teu exterior. Insisteixo, no perquè tu ho hagis provocat o iniciat, sinó perquè t'està passant per el que està passant a fora. Transformació. Però no t'ho agafis amb por. Per això hi posem aquest dibuix d'una papallona sortint d'una crisàlide, que és el símbol de que d'una oruga, arrossegant-se per terra, es converteix en una papallona que vola lliure. La idea és que la transformació és profunda, fins i tot pot ser dolorosa, però el resultat és positiu, molt positiu. Però mentre està passant, pot ser que pateixis. També s'ha de tenir en compte. Val? Bé, si tens preguntes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.